Si se cae el cielo, será mi consuelo. La muerte es un sueño, la vida es veneno. Puta, soy veneno. Si no levanto del suelo, no me digas nada, no me pongas peros. Muchas flores pa' mi duelo, muchos besos pa' mi abuelo. A ver si te atreves a verme llorar, cómo se siente nacer para ganar. Si me veis al monstruo no me lo matéis. Mala vida, Kurt Cobain. Quien me mata me da la vida. Es mi Lucifer, es mi heroína. Llevo una mierda encima, sobredosis de autoestima. ¿Dónde está la cordura mía? Mis demonios y sin empatía. Todo lo haría, dime una mentira, ya no hay salida. ¿Dónde está la cordura mía? Ahora quema lo que antes olía. De mi piel salía, ay mala mía, ya no hay salida. No hay stop, no me para el pensamiento. En mi cuerpo ya no caben sentimientos. Y si no siento uno me lo invento. Voy a acabar hundido, lo presiento. Que no me digan te quiero, porque pa' nadie yo he sido el primero. 22 de febrero, sexo, amor y mucho dinero. Esperando otra herida en mi piel. Esclavos de este mundo cruel. Joven, guapo y chulo, pero no soy él. Todos gritan, hazlo bien. ¿Dónde está la cordura mía? Mis demonios y sin empatía. Todo lo haría, dime una mentira, ya no hay salida. ¿Dónde está la cordura mía? Ahora quema lo que antes olía. De mi piel salía, ay mala mía, ya no hay salida. Ole! Moltes gràcies, Sagar. Sagar en directe a BTV. Gràcies, Òscar. Producer darrere d'aquest Cordura en directe a BTV. Un avançament del que prepares per gener, no? Un avançament... Bueno, això és un EP que surt ara, al gener sortiran més coses. Vale, o sigui, més coses. Potser un àlbum? Potser un àlbum. Potser un àlbum. Potser és que no ho tens clar o... Potser és que sí, ho tenim clar. No tenim data encara, no tenim data, però sí. Un dels nicknames, un dels apodos de Sagar ha sigut el Niño de Barna. Tu reivindiques molt la figura de Barcelona com a entitat, no? Com a hotspot cultural, intel·lectual, artístic. 100%. Crec que és una ciutat amb molta oportunitat, amb molta escena. Cal descentralitzar una mica el talent d'aquest país i fixar-nos una mica també el que tenim aquí, perquè tenim moltes coses. Sí, a Barcelona i als voltants també. I als voltants també, no només a Barcelona, clar que sí. Què està passant ara en la teva vida professional, sobretot? Perquè venies del pop-rock, ara et veiem així amb les BPMs com més accelerats. En quina era estàs? Estem en una època de voler experimentar i voler provar coses, voler fer les coses d'una altra manera. Volem jugar amb el pop, però volem jugar d'una manera diferent, més experimental, més electrònica potser. O sigui que per aquí anem. I a l'hora de concepte, d'explicar coses, què expliques en aquest Cordura o en el que estàs preparant? Sobretot vivències no tan amoroses, que són coses que jo ja havia parlat molt en altres cançons, sinó com més vivències personals, problemàtiques fins i tot, coses que la gent no sol parlar a la música, o parlar-les d'una manera més alegre. I a tu t'està servint? Sí, 100%. Per mi és una mena de teràpia. Molt bé. Una teràpia del desastre està sonant ara. L'Albi també ho diu, no? Que la música li serveix com a teràpia, no? Canalitzar. M'hauré de posar jo a cantar també. No. Vinga, Jordi. Mai és tard. Bueno, qui sap, però de moment hi ha moltíssim talent a Barcelona, com tu deies, Sagar, i jo us dono l'espai que us correspon. Avui ara el programa... Gràcies, Sagar, gràcies, Òscar. Avui al programa estem explicant-vos i ensenyant-vos el so tan particular de Kate Ranada, una de les confirmacions de Sonar 2024. Aquesta és una de les cançons que ha produït.